Gràcies, senyor president. Senyories, diputats i diputades del Congrés, senadors i senadores, membres del Consell, vicepresidenta, consellers, conselleres, secretaris autonòmics, secretària autonòmica. En aquestes Corts, on els diferents grups parlamentaris representem la voluntat dels valencians i les valencianes, hem viscut moments de grans enfrontaments, tant ideològics i fins i tot ètics. Enfrontaments que representen la pluralitat i les diferents sensibilitats de la societat valenciana. Però n'hi ha una qüestió que ens ha fet viure votacions unànims i que ha generat moments de gran consens. Eixa qüestió és la defensa dels interessos dels valencians i les valencianes. En octubre de 2015 vàrem aprovar per unanimitat una resolució en tres reivindicacions molt clares. Nou sistema de finançament just, regularització del deute històric i unes inversions d'acord amb el nostre pes poblacional. I en 2016 es va confirmar que a Madrid passaven de les nostres reivindicacions unànims ni finançament, ni deute històric, ni inversions. El 22 de febrer d'enguany, preveient el que ens vindria damunt, des de Compromís vàrem impulsar una proposta que concretava les inversions en un pla de xoc del Ministeri de Foment de 1.200 milions d'euros. Eixa xifra, treballada amb experts, és el que ens hauria de correspondre per població i, a més, per a compensar la infrainversió dels últims anys. I va arribar abril, i va arribar este gran insult als valencians i valencianes en forma de projecte general de pressupostos de l'Estat. Un insult que no només no replegava les inversions d'acord amb la nostra població, sinó que ens situava a la cua en la llista de tot l'Estat. Cada valencià rebrà 119 milions, 119 euros per càpita, clarament inferiors als 184 de la mitjana del conjunt de l'Estat, 290 milions d'euros menys respecte a 2016. Ni corredor mediterrani, ni trens de rodalies, ni eliminació dels punts negres en les nostres carreteres, ni trens de la costa, ni soterrament de les vies, ni millora dels nostres ports i aeroports. Un autèntic insult. Per això tots els grups d'aquestes Corts ens varen unir novament per a mostrar el nostre rebuig al més absolut als pressupostos. Però no ens volien quedar només en el rebuig, volíem accions concretes. I per això varen convocar a vostès, es varen convocar, per a coordinar accions. I per això vos agraïm la presència avui, el dia 25 d'abril, on commemorem la batalla d'Almansa i allò que va suposar per als valencians i les valencianes. Un acte on estan els diputats i les diputades, senadors i senadores, però també hem de lamentar les absències. On estan els diputats i diputades, senadors i senadores del Partit Popular? Avui hem descobert que aquelles declaracions unànims tenien trampa. Tenien trampa perquè ja sabem on queden els acords quan des de Madrid s'esquidra a l'ordre. Avui comprovem que alguns i algunes han traït no només els consensos d'esta cambra, sinó també una cosa molt més important. Han traït la confiança dels valencians i les valencianes. Senyories, en les últimes eleccions generals, tots o molts de nosaltres vam rebre una carta com esta, del senyor Rajoy. Una carta on el senyor Rajoy ens demanava el vot. I juntament amb esta carta venien les paperetes d'aquells que haurien de representar-nos. En la carta, quan feia referència a València, deia el següent: el compromiso de llevar a cabo un nuevo sistema de financiación autonómico en los primeros meses de la legislatura es firme, así como el impulso del corredor mediterráneo por su carácter estratégico para seguir ganando competitividad y crecimiento en la comunidad valenciana. Això deia la carta en la que el senyor, en la que el senyor Rajoy ens demanava el vot als valencians i les valencianes. Però sobretot, bé, d'esta carta podíem fer-nos les preguntes. On està el nou sistema de finançament, passats uns mesos des del govern del senyor Rajoy? On està l'aposta pel corredor mediterrani? Però sobretot, on està la senyora Elena Bastidas Bono, que apareix en esta papereta i que molts valencians i valencianes la van votar? On està la senyora Belén Ollo? On estan? On està? En esta papereta, on està el senyor Toni Cantó? On està el senyor Toni Cantó, que tampoc ha vingut així a representar els valencians i les valencianes? On està la senyora Bonig? On estan tots els que ens demanaren el vot? Quan es tracta de defensar els interessos dels valencians, on estan tota aquesta gent? On estan una vegada acabada la campanya electoral?
Miren, els valencians i les valencianes estem farts dels que venen a demanar-nos els vots i s'obliden de nosaltres una vegada passen les eleccions i cal reclamar allò que és just. Estem farts de que ens diguin una cosa així i facin la contrària a Madrid. Estem farts de que signen així una cosa el dia 5 i facin la contrària el dia 25. Estem farts de que el Partit Popular i tots aquells que posen els interessos del seu partit per davant dels interessos dels valencians i les valencianes estiguen representant-nos encara a algunes institucions. Però més enllà de les absències, hem de posar en valor el que avui podem traure d'ací. Nosaltres plantegem tres línies d'acció. La primera, continuar treballant en la conformació d'una agenda valenciana en la participació d'experts en una comissió que estiga al servei d'aquestes corts, del govern valencià i del conjunt de la ciutadania. La segona línia d'actuació, un front comú a Madrid per a votar les esmenes als pressupostos que revertisquen la manca d'inversions al nostre territori. En el nostre cas, el nostre portaveu a Madrid, tant Joan Baldoví com el grup al Senat, continuaran fent el que han fet sempre, presentar esmenes per a millorar la vida dels valencians i les valencianes i defensar els nostres interessos a Madrid. I la tercera línia que proposem és molt fàcil. Recordar que Rajoy no té majoria. Recordar-li a Rajoy que no té majoria. I recordar i tindre clar que este govern central que ens insulta, que ens menysprea, que ens margina, no ens representa i no mereix continuar ser govern ni un dia més. Moltes gràcies.